La setmana passada, la White us informava del recompte d'aus hivernants realitzat a s'Albufera i s'Albufereta. Dies després participàrem als censos realitzats a la resta de zones humides de Mallorca. Vàrem anar al torrent de Naborges amb Antoni i Nakati, ornitòlegs del GOP, l'entitat que coordina aquesta part del cens d'aus aquàtiques. Aquest recompte té com a objectiu censar, saber quantes aus passen en altres hiverns. Són aus que se desplacen del nord d'Europa, on les condicions climatològiques són normalment molt més adverses que aquí, i se desplacen fins a la zona del Mediterrani a passar l'hivern, com un lloc de refugi d'alimentació. Esperam comptar unes 25.000 aus, que són més o menys les xifres que van sortir a altres recomptes. Ah, Sarni! El veig! On? Molt fort. Totes les dades són recollides per ornitòlegs del GOP, a més d'agents de medi ambient i també altres voluntaris que també participen en aquest recompte. Totes les dades són recollides pel GOP, que és el que coordina aquest recompte a nivell d'Illes Balears, passa les dades a la Conselleria de Medi Ambient i la Conselleria de Medi Ambient a la vegada passa els resultats a l'oficina internacional situada a Holanda. Durant la passejada pel torrent de Naborges i per la zona de la platja on desemboca, entre la Canova i la urbanització de Son Serra de Marina, observàrem agrons blaus i agrons blancs, fotges, cors marins grossos o corpatasses i algunes limícoles petites. El torrent de Naborges no és l'única de les petites zones humides on es realitza el recompte. Altres ornitòlegs es troben ben a prop al torrent de Son Bauló, a Can Picafort, i també a Canyamel, ses Fontanelles o a Son Navata de Felanitx. El recompte s'ha dut a terme a més de 50-60 zones humides aquí a Mallorca, que contemplen des de grans superfícies com pugui ser l'Albufera de Mallorca, el Salobrar, Son Navata, les Fontanelles, Naborges, on ens trobem avui, Son Real, també petits trams de la costa també són interessants per observar ocells que passen aquí l'hivern amb nosaltres. Un dels censos més importants on participen major nombre d'ornitòlegs i es recompten més aus és el que es realitza al Salobrar de Campos. Si qualcú se pot pujar damunt d'aquella pedra, que se veu el que hi ha allà, no? I si qualcú pot entrar cap a dins, se passa que hi ha. I els que van al final hauran d'anar comptant tot el que hi ha a la dreta si és que arriben allà, no? Aquesta important zona humida del sud de Mallorca es caracteritza per les aigües salobroses de les seves llacunes transformades per la indústria salinera. Són estanys de poca fondària que treuen majoritàriament aus del grup de les limícoles, de bec i cames llargues. També hi ha àneres, gavines i corpatasses. Per identificar i quantificar el nombre d'aus, els ornitòlegs, distribuïts en diversos grups, avancen de forma simultània pels camins que separen els estanys. Sí. 52 imantopus. 9 caradrius alexandrinus i 4 calidris vinita. Sent plu APR. Venen unes 250, no? Sí. 250 van. L'espècie més abundant aquí és la juia. Els observadors en comptabilitzen prop de 500 exemplars. Però les estrelles de la jornada són els flamencs. El grup de 29 individus vola per sobre els ornitòlegs, que poden llegir les anelles de 3 dels exemplars marcats. Aquests flamencs, que ara passen l'hivern al Salobrar, varen ser anellats l'any passat a l'illa de Sardenya.
Pisadors, fuells, corriols i camarrotges són algunes de les limícoles que es recompten, a més de diverses espècies d'agrons, àneres i gavines. Tot un conjunt d'aus que posa de manifest la rica biodiversitat de les nostres zones humides. El recompte permet fer un seguiment de la salut d'aquests ecosistemes i de problemes globals com el canvi climàtic. Aquest recompte s'organitza de forma internacional des de fa moltíssims d'anys i les Balears aporten dades en aquest recompte també des de fa dècades. Se fa aquest recompte d'ocells aquàtics bàsicament perquè són uns ocells que viuen a zones que tenen un grau d'amenaça important. Recordem que, sobretot a final del segle XIX, moltes de les zones humides d'Europa se varen dessecar per convertir-les en zones de conreu. En el cas de Mallorca tenim el cas del Prat de Sant Jordi, que era la gran zona humida de les Balears i que va desaparèixer. I més recentment algunes d'aquestes zones humides han estat urbanitzades, en el cas de les Balears i la Mediterrània especialment. Per això són àrees que són especialment sensibles. I amb aquest recompte que se fa a tota Europa, part d'Orient proper i Nord d'Àfrica, podem detectar canvis ambientals en el conjunt d'aquestes àrees només mirant a les zones humides i en concret a les poblacions d'ocells. Per altra banda, el fet de tenir les sèries de fa molt d'anys de les poblacions d'aquests ocells també a llarg termini ens poden donar indicacions de canvis molt més globals. Hem de pensar que, per exemple, el canvi climàtic, si comença a afectar la Mediterrània, farà que alguns d'aquests ocells que venen aquí a passar l'hivern quedin a les seves zones del centre d'Europa, perquè no farà falta per cercar menjar baixar a la Mediterrània perquè la seva zona seguirà fent una temperatura adequada. Per tant, també ens serveix aquest recompte per, a llarg termini, poder establir una relació amb el canvi climàtic que pugui afectar en el futur en aquestes zones europees i de la Mediterrània en concret. L'estudi de les poblacions d'aus no és suficient per garantir la seva conservació. El més important és la protecció de les zones humides on viuen. Crec que és important també destacar que una part important d'aquests ocells que estan aquí passant l'hivern ocupen espais que tenen algun grau de protecció legal, com per exemple l'Albufera, que és parc natural, o l'Albufreta, que és reserva natural. Alguns d'aquests espais, també molt importants, en aquests moments encara no tenen cap protecció legal, com el Salobrar de Campos, tot i que s'està tramitant un pla d'ordenació de recursos que en el futur esperam que declari allà qualque zona de protecció, però fins i tot ens trobam en petites zones humides que tenen en aquests moments un grau d'amenaça important. Recordem el cas de les Fontanelles, per exemple, la darrera zona humida del municipi de Palma, que està amenaçada per un projecte d'urbanització que en aquest moment està suspès, però que encara no està clar que estigui descartat. I fins i tot hi ha zones humides molt importants com Maristany, com el Prat del Cudi, que en aquest moment no tenen absolutament cap grau de protecció, són sòl rústic comú. Per tant, és imprescindible que el govern aprovi d'una vegada per totes el decret de protecció de les zones humides que atorgui protecció en aquestes zones, petites zones, però que segueixen sent importants per l'hivernada d'aquests ocells i per la conservació de la biodiversitat de les illes en general i que aquestes zones tinguin el tractament que se mereixen. Recorda, les zones humides de Mallorca, siguin petites o més extenses, són molt importants per a la hivernada de les aus aquàtiques. L'administració ha de garantir la conservació d'aquests ecosistemes. El seguiment de les aus pot aportar informació sobre el canvi climàtic i altres problemes ambientals. El GOP realitza cursos d'ornitologia per formar els interessats en conèixer millor els ocells.